Hola, soc Jordi Ferrer, CEO de Videom Health. Nosaltres fem software d'intel·ligència artificial per donar estris i solucions de salut als usuaris i als professionals. Què feu en el D-Factory? Bé, el D-Factory veu aterrissar per una iniciativa de fer un projecte a nivell comunitari per fer els primers pilots d'intel·ligència artificial i, en definitiva, el que hem tingut la sorpresa és que és un ecosistema fantàstic en què hi ha molts actors que fan innovació, cadascú té les seves històries i iniciatives i quan realment interaccionem o parlem entre nosaltres sempre trobem un punt en comú per adreçar-nos i fer les coses millor entre tots nosaltres. Quin és el futur del vostre sector? Què ens trobarem en el futur? Gràcies a vosaltres. Bé, mira, la salut digital l'ha d'irrompre de manera intensiva amb el ser humà. O sigui, fins ara han hagut diversos paradigmes. Primer la pràctica clínica, després la irrupció de fàrmacs sorprenents i tercers són els estris digitals que amb la combinació de tot això realment dona noves capacitats curatives a les persones i amb els professionals nous estris per millorar la seva feina enfront dels pacients.